Després de pràcticament 15 anys demanant una nova escola, Maspujols veu la llum al final del túnel. Des que es va inaugurar el centre el 2008, que viuen en barracons, a tocar de la pista esportiva del poble just a l'entrada de Maspujols. Es tracta d'una escola d'una sola línia en un municipi on hi ha demanda creixent d'habitatge i on un nou edifici podria contribuir a incrementar la població i també la qualitat de vida de les famílies, moltes de les quals prefereixen portar els seus xiquets en altres pobles on sí que hi ha una escola construïda. Aquest 2022, el nou centre de Maspujols té una dotació de 4 milions d'euros, mentre que pel 2023 se n'han previst pràcticament 2 més. Les obres han començat recentment i s'espera que comencin a veure resultats en les pròximes setmanes. També l'Hospital Sant Joan té una inversió important, pràcticament 6 milions i mig d'euros que es destinaran a millores i a compres de maquinària. Uns diners que es complementaran amb un nou laboratori de recerca per a l'Institut d'Investigació Sanitària Pere Virgili per valor d'un milió i mig d'euros. Tanquen les principals inversions al Baix Camp, l'ampliació de l'estació depuradora d'aigües residuals de Riudoms.